Regidor Dani Gràcia, bona nit, què tal? Bona nit i bona hora. Avui en càmera nostra ha anat a gravar al centre, al carrer de Mar, ja veiem operaris ja instal·lant les llums, tot a punt ja, no? Sí, estem preparant tota la instal·lació de cara a dissabte per fer un acte que doni tant de goig com va donar l'any passat. Suposo que no em dirà de quin color serà l'arbre aquest any. Bé, l'arbre serà el mateix, o sigui, tampoc no té estem per gastar diners en més arbres, no té cap misteri, serà el mateix. El que passa és que durant el dia tindrà una sèrie d'adornos perquè sigui més atractiu. Aquí jo sabia que hi hauria algun canvi, alguna història per aquí. M'agradaria saludar els contertulians en aquesta taula. Tenim d'una banda a la Noemí Ventura, que és la tresorera del Centre Comerç Badalona. Què tal? Bona nit, també. Bona nit. I Jacinto Govern, president de Bada Centre. Senyor Govern, també benvingut. Gràcies per acompanyar-nos. Gràcies. Jo recordo, no me'n recordo gaire, però sé que just abans de les eleccions municipals, Centre Comerç de Badalona va reunir a tots els candidats, els hi va donar un sobre, i una de les peticions era que estudiessin un pla de viabilitat per fer Francesc Layret, si més no, els caps de setmana, peatonal, un vial només per vianants. Sí, o bé un vial només per vianants o regularitzar una mica el trànsit, no? Perquè entenem que ara mateix hi ha molt de trànsit, s'està posant molt bars, restaurants, llavors les aceres no estan prou ben fetes, hi ha moltes terrasses, són diferents, a més que creiem que hi ha molt de trànsit de gent i llavors això seria bo per tot el centre, no? I de fet, aquesta petició finalment sembla que serà una realitat. L'Ajuntament, via pública, concretament el seu departament, regidor, està estudiant fer això possible. Doncs sí, nosaltres quan ens vam presentar a les eleccions municipals teníem la fita, a part de ser la tercera ciutat en nombre d'habitants de Catalunya, de ser la tercera ciutat més important de Catalunya. I això passa per mirar el segle XXI. I el Francesc Layret és un eix comercial que ha de tendir que doni prioritat als vianants i no als cotxes, com està passant actualment. Per molts motius, però principalment perquè és el vianant el que ha de gaudir d'aquest bulevard i perquè això implicaria una promoció econòmica dels locals, dels comerços que estan en aquest carrer i les sinergies que provocaria als del voltant. Senyor Govern, vostè regenta un dels comerços, diré, més emblemàtics del carrer de Mar, la sabateria Govern. Qui no s'ha comprat unes sabates allà? Què en diuen vostès que estan just al carrer de Mar? Nosaltres estem en contra de tallar Francesc Layret a la circulació. No perquè siguem arcaics i no vulguem ser al segle XXI, com diu el regidor, sinó perquè veiem que Badalona té una orografia que no és viable fer això. Perquè tenim el mar, la Rambla i l'autopista. I només queda un vial per passar Badalona. I poder accedir al pàrquing de Pompeu Fabra, venint de Progrés, només es pot anar per allà. Si el tallen, no poden accedir. I va a part, tampoc s'hi pot anar-hi. Que són els dos pàrquings que més gent porten al carrer de Mar i va de centre. No és que no vulguem això, ens encantaria. Si fos fàcil, faria 20 anys que ho haguéssim fet ja. Altres governs de la ciutat ja ho haguéssim fet, perquè és una cosa que seria bona, segurament, però és inviable pel tipus de Badalona, per l'orografia. I qui coneix Badalona ho sap, s'ha de poder travessar. És impossible. I fer un carril a Pia Augusta, direcció Mataró, serà el caos total. L'autopista quedarà col·lapsada. No vindrà gent, es vindrà a comprar als quadres del carrer i punto. No és viable. Badalona té això, tenim aquesta pega, hem tingut tota la vida. Estem encaixonats. De totes maneres, senyor Gràcia, vostès ho estan estudiant, els pros i contres, no? Estem estudiant aquest projecte perquè nosaltres pensem que hi ha vies alternatives. Està al lateral de l'autopista direcció Mataró, per treure tot el trànsit al centre. Els accessos... El trànsit i la gent treus llavors del centre. Tenim pàrquings per accedir-hi al centre de comerç. Tenim Pompeu Fabra i tenim el pàrquing del Viver per entrar per les dues vies, per President Companys i per Martí Pujol o carrer de la Creu i les sortides. I el pàrquing de Baparc, depèn de com també es pot accedir, que en el sentit per dalt, perquè no perdi els clients. També tindríem aquest pàrquing. S'ha millorat, es millorarà en un futur el pàrquing que hi ha sota de l'estació de Renfe. Propiciarem que es faci un trajecte a peu, que vingui una diagonal que vingui de Pompeu Fabra fins a Francesc Layret. I amb això ja han fet alguna prova, una prova que no és discutible, perquè els fets
són els que són, i va ser el dia de Sant Jordi. La diada de Sant Jordi, el dia 23 d'abril, va ser el primer cop que fora de la cavalcada de Reis o de les festes de Sant Anastasi, al pàrquing del Viver va posar el cartell de complet. Per tant, va ser un èxit total de públic aquell dia, cosa que demostra que tallar el carrer Francesc Layret als vehicles, de moment estem valorant cap de setmana i festius, doncs és una bona iniciativa que el ciutadà aprecia i que fa que vagi més gent, si cap, al centre. Sento govern i Noemi Ventura. Vostè ho ha dit ara. El dia de Sant Jordi el Viver va posar complet. Sap per què? Perquè ningú podia accedir ni a Pompeu Fabra ni a Vapar. Perquè els que venien de Progrés havien de tirar amunt i anar-se'n cap al Viver i anar per l'autopista. I aquests dos van quedar buits. A mi no em val això, perquè els més propers a Bada Centre són Vapar i Pompeu Fabra. El que no és discutible és que al carrer Francesc Layret i carrer del Mar la diada de Sant Jordi va tenir un ple quasi absolut de persones, o sigui, si marxaven a aparcar a una altra banda, bé, això ja haurien de valorar l'estudi, però que va tenir moltíssima gent, moltíssim públic a la diada de Sant Jordi, això no és discutible. Com cada any. Com cada any? L'Ajuntament cada any està de gom a gom. A la diada de Sant Jordi? Sí, l'Ajuntament cada any està de gom a gom. Jo discrepo, perquè va ser absolutament diferent. Jo porto molts anys al carrer de Mar i per Sant Jordi l'Ajuntament, els 3 dies de les parades, està de gom a gom. Noemi, què en diu? Nosaltres, evidentment, com diu el senyor regidor, el tema de Sant Jordi, nosaltres també hi érem amb una parada allà, i a veure, sé positivament, que és el que diu el senyor regidor, va haver-hi moltíssima més gent. Tinc una botiga al carrer Arnús i vam posar parada i aquest any es va vendre més que l'any passat. Per tant, per alguna cosa també devia ser. Això és el que volia jo afegir, les dades d'increment de vendes respecte a altres diades de Sant Jordi. Van ser bones. Independentment d'això, nosaltres, amb un dinar que vam fer amb el senyor alcalde, que sí que és cert que vam estar comentant aquest tema i teníem una conversa pendent amb vostè, llavors tenim pensades alguna altra acció per fer una acció seriosa i que sigui també beneficiant per tots els comerciants, no només a un sol sector, per intentar, en algun cap de setmana, un dia, tallar Francesc Layret perquè es vagi veient si realment funciona, si realment no funciona, si realment hi ha un trànsit de gent fluid que no vol dir perjudicar ni el carrer de Mar, ni perjudicar absolutament res, sinó que crear que la gent pugui passejar tranquil·lament, que la gent es pugui sentar a prendre alguna cosa tranquil·lament, no com ara, que hi ha moments en què es fa pràcticament impracticable Francesc Layret perquè no s'està a gust. Cotxes parats, mala circulació, gent passant, dobles files... Bé, i perquè la dimensió de la vorera que queda molt petita fora del que és el paviment perquè passin els vehicles s'hauria d'anivellar, és molt estreta i no permet el trànsit fluid de gent, es fa incòmode. Un equip dels 7 dies ha sortit al carrer, concretament al carrer Francesc Layret, i ha parlat amb els botiguers que allà tenen botiga i que ens han dit això. Jo tinc l'absoluta certesa de que si aquest carrer, que és Francesc Layret, que tanca una mica l'eix de la zona peatonal, funciona i és un bulevard, tots els carrers i carrerons d'aquí fins a la Rambla tindran vida, és per lògica, eh? No sé, fins a quin cert punt. Potser sí que hi haurien uns dies concrets que potser es podria tancar. Jo no sé l'opinió dels altres, la meva opinió és aquesta. Clar, llavors hi hauria molta quietud. Per què no? La gent caminarà més segura pel carrer, sense tant de trànsit. La idea de tancar el carrer, que sigui un carrer peatonal on es revitalitzi el comerç de la ciutat. Creiem que és una avinguda ampla, on cada cop més aquesta ciutat, que és tan gran, necessita un carrer ample on la gent pugui caminar. Està bé, trobo que és una bona idea, és acertada. L'opinió d'alguns dels comerciants que hem agafat del carrer Francesc Layret. De seguida també escoltarem a veure què en diuen alguns vianants, senyor Govern. Jo porto una enquesta, una consulta, un referèndum fet a Bada Centre i el 90%, que ho tinc aquí, diu que no a tancar. I és el que dic. No hi ha mobilitat, podeu llegir-ho, regidor, t'ho entrego. Molt bé. Perquè puguis veure, copsar... Però el 90% de persones, de botigues... De botigues i el nom posat. Quins arguments més o menys donen? Parla de la mobilitat com un argument central. Es pot llegir una mica, si vols, sí, mobilitat sobretot. Es pot llegir perquè n'hi hem descrit. Jo que no ho sabia, en Cinto m'ha ensenyat, abans d'entrar ens ho ha ensenyat.
a veure, entenc que feu i que busqueu. El que passa que hi ha moltes maneres de fer enquestes i hi ha maneres de plantejar les preguntes. Jo crec que s'hauria de plantejar a veïns, a comerciants, tots. A mi el que m'agradaria... I fer les preguntes ben fetes. M'agradaria saber com es planteja una consulta sense tenir un projecte sobre la taula. No, perquè nosaltres no hem fet cap... Jo crec que aquí no estem per llegir papers, estem per donar la nostra opinió. I a mi m'agradaria saber com es fa una enquesta... Sou partidaris que Francesc Layret es talli el tràfic els dissabtes? No és aquesta la pregunta. Però bueno, i quines són les alternatives i què proposarem... És que no hi ha alternatives. Jo crec que sempre hi ha alternatives. I no és que Badalona estigui descobrint que els centres han de ser peatonals i que donar prioritat als vianants. És que qualsevol ciutat de la zona metropolitana ja ho ha fet. És que nosaltres estem endarrerits en el segle XX. Però t'explico, tu m'has parlat de Granollers, que és el poble que us agrada parlar. Granollers, al costat hi ha un vial que té 6 carrils, 3 direcció mar i 3 direcció muntanya. Si Vilagussa tingués això, com t'he dit abans, 30 anys faria ja. 30 anys que estaria fet això. Però el lateral de l'autopista no el contempla en direcció a Mataró? No el contemplo perquè és expulsar la gent del centre. La gent se'n anirà a altres indrets comercials. És molt lluny del centre. I el lateral no està acabat, per començar. El direcció Maresme, sí. Sí, però la direcció Barcelona no està acabat. Però és igual, no em val, és massa lluny del centre. El centre és el rovell de l'ou i s'ha de poder accedir fàcilment. I anar als pàrquings que he dit jo, que són els que va la gent. Va a part i Pompeu Fabra venint d'allò. Si no, estem pràcticament fora de temps. Sí que vam sortir al carrer, vam preguntar a vianants que en aquell moment circulaven per Francesc Layret i ens van contestar això. A mi no em sembla massa correcte per la gent que estem en el centre. Penso que dificulten una mica l'accés de sortida en els veïns d'aquí al centre. Penso que podria haver-hi algun altre tipus d'alternativa, ¿no? Que no tallar tot un carrer. Cortarla al final lo que haces es hacer que la gente de barrios que están más arriba, como Bufalá, etcétera, les cueste más bajar, porque les daba pereza bajar sin su coche, por ejemplo. Puede ser interesante para los comercios, pero para el público en general me parece que no. Pues mi mujer, por ejemplo, trabaja aquí. Cada vez que salga a trabajar al mediodía no podrá coger el autobús, tendrá que subir ahí arriba. Vivimos en La Morera. Entonces no lo veo muy factible. Para el comercio seguramente que sí, però nada más. Això depèn, no n'hi ha peles. Vull dir que la gent que tingui que gastar, gastarà, i la que no... Està la cosa molt malament. Si fos un altre temps, diria que sí. Però avui dia la gent, si ho veus, va mirant els puestos però no gasta. I estem limitats. Bueno, opinions per tots els gustos. Evidentment, aquí un tema que suposo que resoldrà l'estudi és què passa amb els veïns que viuen allà, amb la circulació d'autobusos... Això ja hem fet la Diada de Sant Jordi ja van contemplar una sèrie de dispositius perquè la gent, els veïns, poguessin accedir als pàrquings, però a mi sí que m'agradaria puntualitzar una cosa. I és que si pensem en el centre de la ciutat i estem pensant com a mètode, com a mitjà de transport en el vehicle privat, jo crec que anem equivocats i hem de pensar, hem de veure el futur basat en el transport públic, en el transport col·lectiu, per arribar al centre, perquè els grans col·lapses es formen al centre perquè tothom intenta acudir en el seu vehicle privat. I bé, tothom pot veure a Francesc Layret el que passa alguns migdies o alguna tarda. 20 segons, Noemí, 20 segons, Cinto Obert, ja per acabar. Jo voldria aprofitar la meva entesa que tinc el regidor de Via Pública per dir-li que abans de pensar en tot això, que pensi que va de centre, el carrer de Mar, Canonja, tots aquests carrers, estan molt malament de terra. La gent cau, la gent s'entrebanca i no es fa res. Fa molt de temps que està molt malament. Si hi ha 4 calés per fer això, per l'estudi que esteu fent, primer arreglem això, quan tinguem això ben arreglat, mirem més endavant, en calma. Però sobretot arreglar el centre de Badalona, que està molt deixat, més que mai, i la gent cau, inclús la meva mare va caure, i molta gent ha caigut. Noemí. Bé, jo, a veure, el que sí que volia dir és que tinc també una botiga Progrés, que penso que no és cap problema arribar fins al centre, es talli o no es talli. Penso que el que hem de fer les associacions de comerciants és deixar-nos una mica de les xocolatades, intentar fer una zona totalment atractiva i que la gent vulgui venir a comprar pels nostres productes, que evidentment hi ha moltes coses i molts carrers i tal que s'han d'arreglar, però que creiem seriament que seria molt bo per tot el centre i el que no és el centre.
Senyors, moltes gràcies. Cinto Govern, Noemí Ventura, regidor, també moltes gràcies. Més o menys els resultats de l'estudi, quan els sabrem, més o menys? Jo crec que cap al gener ja tindrem els resultats. Doncs haurà de venir aquí a explicar-nos. Molt bé. Moltes gràcies. Vinga, bona nit.